Grava. Fes-me la claca. Som-hi, acció! La taula és l'organització representativa del tercer sector social de Catalunya, especialment 35 federacions especialitzades en diferents àmbits de l'agenda social, i ofereix un punt de trobada, una plataforma perquè aquestes entitats col·laborin entre elles, defensin interessos comuns i els drets socials en l'agenda pública del país. Porto més de 10 anys treballant en Ciència Ciutadana, però sobretot des del grup Open Systems el que hem fet és treballar sobre el que anomenem Ciència Ciutadana Social, que el que vol dir bàsicament és enfatitzar la vessant social o d'acció i de cocreació de la Ciència Ciutadana on les persones tinguin un paper central. Si parlem d'acció, què ens podem imaginar? Doncs un canvi personal, de presa de consciència, o podem pensar més en una acció en un sentit més comunitari, de que realment la nostra societat o el nostre entorn pugui emprendre accions en base al coneixement que han adquirit. Imaginem projectes de ciència ciutadana que des del principi tinguin una ambició de donar un impacte, portar en evidència i des de la recerca doncs, generant projectes que donin una resposta real a les necessitats de la societat per entendre millor el seu entorn i com incidir-hi. El pont entre la recerca i les persones per construir molt millor. Molt bé, no? Perfecte.